arribar el seu alè i la seva creativitat. I també molt agraït a Can Vermell perquè des de la universitat, des del servei de biblioteca, des de fa molts anys estem creant la biblioteca digital de les Illes Balears, que el que pretén és posar en obert i digitalitzar tota una sèrie de publicacions que en el pas dels anys se fa difícil per accedir-hi, no? I el que volem des d'allà és fomentar el coneixement i la ciència oberta i que totes aquestes publicacions, que seria molt difícil per consultar, estiguin accessibles a tothom a través d'internet i que estiguin en obert i siguin gratuïtes. En aquesta biblioteca digital ja hi tenim més de 50.000 documents i moltes de les revistes de premsa forana, però en molt de casos només parcialment. En el cas de Cap Vermell ja teníem una primera part feta gràcies a una col·laboració en l'associació de premsa forana i ara, amb aquesta voluntat de Cap Vermell, completarem tots els números que han publicat en paper entre 1980 i 2007, crec que. Sí, en total són unes 9.000 pàgines que ja podreu consultar directament per internet, qualsevol persona i arreu del món. I amb això de que aquesta revista d'un poble estigui dins la Biblioteca Digital de les Illes Balears, també el que fa és donar molta projecció en aquesta revista arreu del món, no? Perquè aquesta biblioteca, la Recoleta, la Biblioteca Digital Hispana, la Biblioteca Digital Europeana, etc., i moltes persones que puguin estar interessades en temes que ha tocat Cap Vermell, que al llarg dels anys són molts, arreu del món la tindran accessible, no? I això també d'alguna manera dona a conèixer el poble de Capdepera i la feina que ha fet Cap Vermell a nivell internacional. I a més també se garanteix que tot això se guardarà digitalment en un sistema molt segur que farà que d'aquí molts anys sempre puguem accedir en aquestes 9.000 pàgines que tanta feina han duit a tanta gent i que tanta part de la història de Capdepera resumeixen. Des de la universitat, molt agraïts en vosaltres i bueno, esperam que hi pugueu accedir en el futur. Ara estan encara en dues col·leccions, però els juntarem i des d'un mateix portal podreu consultar tot Cap Vermell quan vulgueu. Moltes gràcies.